què fem aquesta festa? La cosa és que van tenir un programa a l'empresa on treballem. Greu, dius? Què ha passat? No recordo res. Si la meitat de modestes i sastres de la festa se van intoxicar els dies. El primer va fer les barreges estranyes a les passis orientals i patagem cap a l'hospital amb un mal de panxa terrible. el cuiner despatxat. Ara tots els dies hem de portar carmanyola. Ja n'estic tipa, si com a mínim tinguéssim alguna cosa per escalfar menjar. El cas és que ara preparem aquest número per recordar fons. Amb la seva ajuda contractarem un nou cuiner. Visca! I comprarem un forn per escalfar el carmanyola. Visca! Que segueixi l'espectacle. Espectacle? Quin espectacle? Això no. Efectivament, això és l'espectacle. És vostè sempre la nostra vida, la fabricació de la vida. No és ben fàcil ser nosaltres en l'actualitat. La gent no valora que la revelació és una persona i no una màquina. Oh, que vostè hagi recorregut milers de quilòmetres fins a arribar a la botiga. A mi sempre m'ha agradat el món de la faràndula. Amb lluitar més el dia d'escenari i amb vestir molt apenat. I el públic que el mira t'aplaudeix. Jo et crida. A continuació s'ha fet una cançoneta musical que es diu El fantasma de l'òpera. Si un senyor que porta una màscara a la cara que fa fresner que canta molt bé. D'acord, nosaltres ja es complim un deure de comencem. Soñando en mí, el
parlar com trobem a faltar els nostres companys i companyes. Amb tots vostès no ho suporto més. Per animar-nos cantant cançons. Aquesta que ho fa el mare ho deixa ben clar. Va dedicada a les nostres companyes, les modistes. Sí, però per anar a veure les nostres companyes, les nostres companyes. Què et passa? Sí, ja ho sé, ja ho recordo. Ja era hora. Sempre tan despistada. Calla, deixeu que ens expliqui. Crec que fa unes setmanes em van trucar de la tele per alguna cosa que vaig guanyar. De la tele? Sí, van dir que una modista havia guanyat la rosa de Nadal. De la loteria? Sí, crec que vaig ser jo.
Així ens hauria de ser important. De la loteria. Hem muntat tot aquest espectacle per poder jugar a un cuiner. I comprar un forn. Ara sí que ens satisfacció per treure les diners amb nosaltres. Però això ho sereu. Tenim prou diners per fer-ho tot possible. Doncs que segueixi l'espectacle. És clar. Fantàstic. Vinga, preparem-nos per el número final. Bé, doncs fins aquí, moltes gràcies.